Benvingudes a l'Hospital La Fe. Hem creat este vídeo per facilitar-te l'accés a l'hospital i coneixement de les nostres instal·lacions. Esperem que t'ajude. Un hospital de dia obstètric, com el seu nom indica, és una unitat amb una atenció diürna. El gran avantatge que ens ofereix un hospital de dia obstètric és que en el cas que la dona necessite un control un poquet més estret al final de la gestació, esta puga passar la nit a casa amb la seva família i sense la necessitat de romandre ingressada a l'hospital. En primer lloc, la comare rep la dona, registra les constants maternes i realitza un control cardiotocogràfic, conegut com a monitor. És un control on es registra l'activitat cardíaca fetal i les contraccions uterines en cas que n'hi haguera. El control cardiotocogràfic combina aquests dos paràmetres en un registre, amb el que s'obté informació sobre l'estat del benestar fetal. Seguidament, la dona, acompanyada per una persona de la seva elecció, passarà a la consulta amb l'obstetra, qui realitzarà les proves que considere oportunes i decidirà programar una nova cita o la finalització de la gestació si la dona no aconsegueix posar-se de part de forma espontània, sempre individualitzant cada cas. S'informa la dona qui pot aclarar els seus dubtes i consensuar la decisió amb l'obstetra. Benvingudes i benvinguts a la sala d'hospitalització d'obstetrícia i ginecologia de la Fe. A aquesta sala atenem a pacients al llarg de diferents processos tant obstètrics com ginecològics. En relació al procés de l'embaràs, part i postpart, seràs acollida a la nostra sala en el cas de que s'hagi indicat una cesària per a la finalització del teu embaràs, on ingressaràs abans de baixar a la zona quirúrgica, així com una vegada finalitzada la cesària, al llarg de la teua estada posterior en el postpart. Així estaràs en tot moment acompanyada del teu nounat i de la persona que tries. A més, en aquesta unitat també atenem altres processos relacionats amb la gestació que requereixen d'ingrés hospitalari. En qualsevol cas, seràs atesa per comares, infermeres especialistes en obstetrícia i ginecologia que, juntament amb la resta de l'equip, duran a terme les cures i procediments necessaris per a tu. L'accés a l'hospital se realitza per la porta d'urgències generals. Allí et dirigiràs a la finestra d'admissió d'urgències amb la teua documentació, DNI i targeta sanitària. No has d'oblidar portar la teua cartilla de control de l'embaràs. Et preguntaran solament pel motiu de la teua consulta. Esperaràs a ser traslladada en companyia d'un celador a l'àrea d'urgències d'obstetrícia i ginecologia. Allí esperaràs a ser cridada en pantalla per a la consulta de triatge. L'ordre de cridar pot alterar-se depenent de les dades que ens aporta el celador. Seràs rebuda per una comare que et sol·licitarà la cartilla de control de l'embaràs, que revisarà i valorarà la urgència mitjançant unes preguntes. Prendrà les teues constants bàsiques, podent inclús avaluar-te fent un tacte vaginal o amb una monitorització maternofetal si així ho considera. Pot també indicar-te tornar a la sala d'espera per esperar tornar a ser cridada per a un nou reconeixement, on seràs rebuda pel ginecòleg, que et farà preguntes, valoracions analítiques i les exploracions que considere necessàries per avaluar el teu estat i el de la teua criatura. Si hem de monitoritzar-te, ho farem en els monitors de l'unitat d'observació. T'acompanyarà una TCAE. Durant aquestes monitoritzacions no podràs estar amb el teu acompanyant. Són zones compartides, però tranquil·la, són breus i en tot moment o nosaltres o tu mateixa amb el teu dispositiu mòbil pots informar-li. Tras la realització de les proves se decidirà el teu destí. En cas de falsa alarma aniràs al teu domicili o a la sala de gestants o dilatació. La dilatació és individual i podràs estar acompanyada de la persona que tu decidisques. Som un equip de comares que et donarem suport sempre que les teues condicions i les de la teua criatura ho permetisquen, en les teues decisions plasmades en el pla de part. T'informarem en tot moment de les nostres actuacions i et facilitarem pilotes de moviment pèlvica o en el propi llit de parts la mobilitat que precises. En esta mateixa sala s'assistirà al part. El llit és convertible. Consta també d'un reanimador neonatal per a l'avaluació i atenció del neonat per l'equip pediàtric si ho precisara.
Treballem per a fer segur el teu procés de part, per a tu i la teua criatura. Benvingut a la sala d'hospitalització de puèrperes. La unitat està formada per un equip multidisciplinar, ginecòlegs, pediatres, infermeres, tècnics en cures d'infermeria que li donaran resposta a les seues necessitats i dubtes per adaptar-se a aquesta nova etapa de la seva vida. Després del part, la dona anirà amb el seu nounat afavorint el contacte físic entre tots dos a l'habitació, a la unitat de puèrperes, on romandran el temps necessari per a la seva recuperació. Les infermeres faran una primera valoració de l'estat de salut tant de la mare com del nounat. Alhora es comprovarà la correcta identificació dels dos. L'habitació és d'ús individual, en un bressol per al descans del nounat i un sofà-llit per a l'acompanyant que podrà ajudar i col·laborar en les cures tant de la mare com del nadó. Durant el temps que estiga ingressada es valorarà tant a la mare com al seu nadó de forma diària. Per a la valoració del nounat s'utilitzen dues habitacions adequades on el pediatre i l'infermera comproven l'estat del nounat que en tot moment estarà acompanyat per la mare i per la persona que ella hagi elegit. Des de la nostra unitat es comprometem en el suport i foment de la lactància materna i per això les infermeres i les comares li assessoraran en tot moment i respondran els seues dubtes. Abans de l'alta, se li faran al nounat les proves metabòliques, també conegudes com proves del taló. També es farà la prova d'otomissions acústiques, que és un screening neonatal per a la detecció precoç d'hipoacúsies congènites. El temps aproximat d'ingrés serà d'unes 48 hores, on l'equip estarà a la seva disposició per ajudar-los. Esperem que el vídeo us ajudi a conèixer-nos per augmentar la confiança en vosaltres mateixa i en la vostra capacitat de dur a terme el procés, però sobretot que us ajudi a conèixer-nos per confiar en l'equip que va atendre-vos. D'esta manera estareu més tranquil·les i tot fluirà molt millor, ja que el nostre únic propòsit és que el naixement de la vostra filla o fill sigui un moment màgic.